I com va? No sabeu les ganes que tinc de gravar amb la meva càmera habitual, perquè és que com estic a casa dels meus pares estic gravant amb el mòbil tot. Que si entrene, grave amb el mòbil. Que si faig un vlog, grave amb el mòbil. Que faig un unboxing, grave amb el mòbil. Tinc unes ganes de poder gravar a la meva càmera normal que no puc. En sèrio, tinc moltes ganes de que pugueu veure el que sóc capaç de fer, així no se pot. Bueno, a lo que anem. Benvinguts a un altre vídeo. Avui vaig a fer una miqueta de booktuber, que sol dir, perquè durant estos dies passats he estat... Bueno, encara estic. M'he posat a rellegir alguns llibres que tenia així, llibres que alguns són de la meva infància, altres els he comprat fa poc. I una de les coses que estic tornant a fer, per fi, és tornar a llegir en valencià. Tenia moltes ganes, anem a veure. Per viure en Madrid, la majoria de llibres que acabo llegint són en castellà, quan no són en anglès perquè no s'han arribat a traduir. Mira que és fàcil dir, che collons, entra't a l'Amazon, et demanes els llibres d'edició catalana o valenciana i ja està, no? Però mira, he perdut el costum, és una cosa que em dona molta ràbia, però shame absolut. Shame. I res, ara estic posant remei. Ei, que m'estic enrotllant ja. Vaig a parlar-vos de l'últim llibre que m'he llegit. És un llibre de literatura juvenil, està pensat per a gent jove, és de Bromera, de la col·lecció Espurna, i és Els dimonis de Pandora. Bàsicament, vaig entrar a la pàgina de Bromera, perquè la conec com a una editorial que fa llibres de tota mena, i en especial de literatura juvenil. Per què el meu interès en literatura juvenil? Perquè estic un poquet fent investigació per a escriure un llibre. No sé si ho sabeu, però des de fa 3 anys, més o menys, hem llançat una col·lecció de llibres. En són 3, i pareix que en van a ser 3 fins a la fi dels temps, que és Juràssic Total. Els varem escriure Sara Cano i jo. L'edició original és en castellà, els varem escriure ella i jo en Madrid, però s'ha traduït, n'hi ha una traducció catalana, que us anima a llegir-la sense cap problema, però que sapigueu que l'edició original com a tal és en castellà. En qualsevol cas, Juràssic Total són 3 llibres d'una colla de xiquets i xiquetes a un internat, un col·legi d'estos són interns, que descobreixen una entrada a un món paral·lel on els dinosaures no s'han extingit. És una història per a xiquets i xiquetes d'uns 8 a 12 anys. I què passa? Que a mi m'ha quedat l'espineta d'escriure una cosa igual un poquet més adulta, un poquet més dura, un poquet més inclús misteriosa o que dona un poquet de por, no? I diguem que estic en plena investigació per a donar-li forma a un relat que tinc en el meu cap, bueno, i a l'ordinador, però tinc al meu cap des que jo estava estudiant, des que jo era un adolescent i volia haver llegit una història així. De manera que me'n vaig anar a la pàgina de Bromera a veure el que s'havia publicat en esta editorial. Vaig fer-me amb 2 llibres, La presència, de Mercè Company, i amb Els dimonis de Pandora, de Silvestre Vilaplana. Ara estic llegint-me La presència, encara l'acaba de començar, però Els dimonis de Pandora me'l vaig ventilar d'un dia a un altre. O sigui, recorde que era abans de dinar, era com a les 12:30 del matí, a migdia ja, millor dit. Vaig començar a llegir-lo, vaig tindre que parar en algun moment per a fer coses de casa, al l'endemà vaig estar entrenant i tot. I després ja em vaig tornar a posar a llegir i me'l vaig acabar en res, en un bufit. Es llig en res, està descrit d'una manera superfàcil de llegir, és al·lucinant, és acollonant la manera en la que està escrit, perquè es llig en un bufit. Igual és que no estava ja tan acostumat a llegir literatura juvenil, però, en sèrio, va parèixer que me'l ventilava en res. Es nota que està escrit fa temps, de fet, esta és l'edició número 15, es nota que està escrit fa temps per algunes referències i per com són els personatges. Perquè avui dia jo crec que molts personatges no s'escriurien igual, perquè ara mateix tenim un poquet la pell un poquet més fineta, i també intentem que tant els xiquets com les xiquetes es siguin més identificats amb els protagonistes dels llibres que abans. Abans et podies llegir un llibre protagonitzat per una persona molt diferent a tu, i ara com que es busca molt més que ja s'establisca una espècie de connexió entre el lector i els personatges.
per lo menos en lo que a la meva experiència respecta. Jo recordo que quan es començarem el projecte d'escriure lo que acaba seguint Jurassic Total, me'n recorde que vaig tindre una espècie de cursillo acelerado de com s'escriu per a aquestes edats, no? De 8 a 12 anys, més o menys, com s'hauria d'escriure. I una de les coses que tractàvem era això, que els protagonistes foren gent com els lectors d'una edat pareguda, que es pogueren arribar a sentir identificats i demés. I este llibre es nota que, bàsicament, no està fet així, és la història, o dona la impressió que és la història tal qual la tenia en el cap Silvestre, i de fet, de no ser per l'extensió, per lo fàcil que és lleig, i per 4 cosetes més, no pareix que siga un llibre per a literatura juvenil. És brutal, és dur, és cru. A mi m'ha deixat tremolant, m'ha flipat, m'ha agradat moltíssim. De fet, sembla un llibre que estiga escrit per a mi, perquè a mi, a banda de ser paleontòleg, l'arqueologia m'ha flipat, però des de nano. De fet, igual des d'ací podeu veure la secció arqueològica de la meva habitació antiga, en la que podeu veure un Indiana Jones, uns quants ídols, uns déus egipcis que tinc per ahí, uns llibres d'història de l'art. Hi ha una seccioneta amb part de les coses que tinc d'arqueologia. L'altra banda, l'altra part la tinc en Madrid. No us cregueu que això és tot, perquè he anat arreplegant encara més merda al cap dels anys, però la majoria ho tinc a Madrid. De què va això? Per què dic que per ser un apassionat de l'arqueologia m'ha flipat? Perquè bàsicament és una història de terror / misteri. Es parla d'un robatori, ha desaparegut un objecte important del Museu Arqueològic d'Alcoi. Al mateix temps hi ha gent que està morint en condicions estranyes, o fins i tot es veu des del principi ja que s'estan llevant la vida. Hi ha una espècie d'amenaça sobrenatural, un misteri que envolta a aquest objecte arqueològic que ha desaparegut, que l'han furtat, i tot està relacionat. De manera que si juntes un misteri arqueològic amb un perill sobrenatural que rossa el gènere del terror, a mi em tens guanyat, o sigui, em tens guanyadíssim, i de fet m'ha flipat, m'ha paregut que este llibre pareixia que estava escrit per a mi, perquè m'he sentit en tot moment com que m'estaven donant el que jo demanava, el que jo volia, este llibre m'ho estava donant tot el rato. De fet, vaig comentar per Twitter que m'ha flipat, em va contestar Silvestre Vilaplana, que moltes gràcies, i jo li vaig dir que vaig a llegir-me tot el que ha escrit. Vaig a llegir-me tot el que ha escrit, perquè com tinga esta pinta tot, entenc que no tot van a ser misteris arqueològics amb tints de terror, però a mi, amb este llibre, m'ha guanyat. I res, quan llisca la presència, ja vos diré què tal. Ja faré un altre vídeo per a ressenyar aquest llibre. I res, si conegueu més llibres de literatura juvenil en valencià o edicions catalanes o balears, que a cap i a la fi és la mateixa llengua, som tots germans. Si conegueu obres de literatura juvenil, inclús adulta, que tracten estos temes, que siguen com de terror i misteris i aquestes coses, jo estic encantat, estic passant ara mateixa per una etapa de molta lectura. Vas tindre un break d'estos terribles, un abandono lector, no sé com li diuen per ahí, que de repente és com que no llegeixes res o no t'acabes ningú llibre perquè no t'acaben de motivar, però ara estic on fire i de veres. Qualsevol llibre que cregueu que em pot agradar per aquestes temàtiques, me'l deixeu en comentaris, d'acord? I res, em poseu també en comentaris si heu llegit aquest llibre, que vos ha paregut, si me'n recomaneu algun que siga paregut, que siga millor, pitjor, el que siga. I res més, recorda que pots donar al like, pots deixar-me comentaris, pots donar-li a la campaneta per estar atent o atenta a tots els vídeos nous que vaig pujant, i subscriu-te, que no ho havia dit encara. Subscriu-te, per favor. I res, moltes gràcies i ens veurem en el pròxim vídeo, suposo, no? Au!